Bé, ja hi tornem a ser. Ara que ens havíem acostumat a calcular el preu de la llauna de foie gras en euros, hem de tornar a canviar. Finalment, el govern ha reconegut que l'euro apuja massa la inflació i a partir de demà, atenció, 1 de gener del 2003, comença el període d'implantació d'una vella moneda, la pesseta. Els que tingueu diners en euros, no us preocupeu, tranquils. Hi ha temps de sobre per canviar-los per pessetes. Quan? Concretament teniu 2 dies. 2, perquè el 3 de gener, a 3:15 de la tarda, els euros desapareixen. Però no passa res. De fet, tots estem acostumats a veure com els euros desapareixen. Abans un bitllet de 2.000 peles durava una setmana a la cartera i ara un de 20 euros desapareix en 10 minuts. La pesseta serà oficial a més de 17 autonomies i també a països estrangers com a Andorra, l'illot de Perejil i l'illa alemanya de Mallorca. Per fer-la més popular, si cal, el govern central ha ideat una campanya publicitària amb l'eslògan, atenció, l'euro era un proxeneta que estirava la pesseta. Però què és la pesseta i com afectarà les nostres vides la seva arribada? Això és una pesseta, i això és un duro. Sí, són com els de sempre, però almenys no es rovellen ni es gasten com els cèntims d'euro, coneguts ja com els Michael Jackson, perquè la majoria no tenen cara. La moneda més petita serà la pesseta, la de 5 pessetes es dirà duro. Recordeu, un duro, 5 pessetes. També hi haurà monedes de 5 duros, de 50 pessetes i de 100 pessetes. El canvi no afectarà les cabines de telefònica, que seguiran sense tornar al canvi. Per tal que ens familiaritzem amb la pesseta, el govern regalarà pesseta moneders. Cada pesseta moneder costarà 10 euros i conté una moneda d'una pesseta, un duro, un botó, una gota de fuel del Prestige i una xapa d'Estrella d'Am. El bitllet més petit valdrà 1.000 pessetes i es dirà popularment El Feo, ja que en el seu anvers hi figurarà la cara del yerníssimo Alejandro Agag i en el revers la d'Anna Aznar. Aquest bitllet serà de color verde botella. Pels bitllets de 2.000 s'han triat les figures de 2 grans col·leccionistes de bitllets, Mario Conde i Luis Roldán. En canvi, el de 5.000 serà blanc i durà impresa la imatge de Ronaldo, Figo i Zidane. El bitllet de 10.000 continuarà igual com abans, tot i que adequant la imatge del príncep Felip als nous temps. En la cara B hi haurà el perfil d'Eva Sannum, però serà una imatge intercanviable segons la pretendent del moment. Per altra banda, no existiran els bitllets equivalents als de 500 euros, perquè a cap gilipolles se li acudiria fer bitllets de 83.193 pessetes. Els nous bitllets incorporen tecnologia punta per evitar la falsificació. Cada bitllet conté un fil de seguretat. Si el bitllet resulta sospitós, només cal estirar el fil i en cas de ser fals sona l'alarma i el falsificador és detingut. L'avantatge que té la pesseta respecte a l'euro és que és molt més fàcil de calcular. La gent de seguida s'hi acostuma. Per exemple, 100.000 pessetes, quan és en pessetes? Ai, 100.000 pessetes en pessetes? A veure, 10, 20, 30... Poden ser 40.000? 100.000 pessetes en pessetes? Ui, mare de Déu, ja hi som. Ni idea. No porto la màquina de calcular. La quinta part serien, perquè 1, 2, 3, 4, 5... dividit per 5, si fossin 10, tallat per la meitat, no em surt. Els experts calculen que perquè la gent torni a calcular en pessetes caldrà que passin aproximadament uns 10 segons. Ara bé, no tots els col·lectius han acollit amb satisfacció el canvi de moneda. Con lo fácil que era cantar el gordo en euros, otro puto cambio de moneda yo no lo resisto. Per sort, l'arribada de la pesseta no suposarà cap augment de preu. Posem un exemple. Anem a fer la conversió d'euros a pessetes en aquest bar. Quan val el cafè amb llet? 1 euro, sisplau. I en pessetes? 100 pessetes. Ho veieu? Alegrem-nos, doncs, perquè en la pesseta tothom recuperarà poder adquisitiu. Ja ho va dir fa anys l'insigne economista John Kenneth Galbraith. Peseta a peseta, a Bazar Perpinyà.